Què tal? Molt benvinguts a un nou Parlem Amb. En el programa d'avui ens acompanya l'exconseller i vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030 d'Esquerra Republicana, el senyor Raül Romeva. Molt benvingut al programa. Gràcies. Bé, d'entrada, senyor Romeva, a què es deu la seva visita avui a la comarca del Bages? De fet, jo fa ja alguns mesos que estic fent una feina que a mi em sembla que és útil, que és positiva, que és sobretot conèixer determinades experiències que hi ha a casa nostra, i casa nostra vol dir a Catalunya, al país, en la seva amplitud, amb la seva diversitat, en la mirada de mig i llarg termini. És a dir, jo crec que una de les coses que és important sempre en política, i en tota la vida, és tenir perspectiva, tenir capacitat de futur, tenir capacitat de construir, no pensant en el proper any, no pensant en el proper mandat electoral, sinó pensant en el futur, en les generacions futures. I em dedico a conèixer moltes experiències que tenen justament aquesta capacitat, que tenen aquesta voluntat, de la qual el país n'està ple, i de fet aquí al Bages, una de les coses que he pogut copsar i que de fet era la intenció, és veure la potència que té en aquests moments i el cap i la potencial que té sobretot tot el treball vinculat amb la terra, i amb la terra vol dir no només des del punt de vista per així de la producció agrícola, sinó més específicament de la producció vinícola, és a dir, tot el que té a veure amb la vinya, tot el que té a veure amb el vi, tot el que té a veure amb el producte de proximitat, i al voltant d'això tot aquest indústria, en el bon sentit del terme, que pot generar valor afegit a nivell de comarca i valor afegit a nivell d'economia. Jo crec que les dues coses són bones, és un exemple, en altres comarques veiem altres experiències, però el que a mi em sembla que és interessant en cada lloc és veure com, a través d'aquesta mirada de futur, aquesta mirada de construcció multidimensional, que té a veure amb l'economia, amb la societat, amb els serveis públics, que té a veure amb el sector primari, que té a veure també amb el sector secundari, fins i tot amb el sector terciari, generes dinàmiques que poden ser, des d'un punt de vista de territori, engrescadores, que animin a la gent primer que no se'n vagi, i a més, si és possible, que la gent vingui, i a posar en valor el que és la feina de la gent de cada lloc. No? Per tant, per mi, fer aquestes visites, i en aquest cas concret, doncs, el cas del Bages, doncs, és una manera també de conèixer realitats que d'altres moments, doncs, per les circumstàncies professionals, doncs, era més difícil. Doncs ara, precisament, jo crec que és important tenir aquesta mirada a mig i llarg termini, que nosaltres ho emmarquem amb l'Agenda 2030 perquè entenem que és important aquesta dimensió global, no? I, per tant, és una experiència, des d'aquest punt de vista, a mi em sembla que útil o enriquidora, almenys. Una agenda, aquesta Agenda 2030, que està molt marcada per aquests objectius de desenvolupament sostenible, no? Aquests 17 objectius... Quina és la importància d'aquests objectius? No, a veure, els 17 objectius són una, per dir-ho així, són una pauta, són una plantilla, són una manera d'organitzar el que és una realitat molt complexa. En realitat és una manera d'organitzar-ho tot, perquè en realitat els 17 objectius el que fan és posar ordre, endreçar una miqueta i interrelacionar les grans prioritats que tenim com a, no com a societat, no com a país, com a món, com a planeta, com a humanitat, no? I això té a veure, òbviament, amb qüestions de caràcter social, és a dir, tens temes com la pobresa, temes com la fam, temes com l'ensenyament, com la igualtat, i també d'altres de caràcter més productiu, és a dir, tot el que té a veure amb l'ocupació, amb les infraestructures, amb el consum de proximitat, i, òbviament, hi ha un altre paquet de caràcter més, per dir així, climàtic o energètic, que té a veure, doncs, amb la reducció de les desigualtats, etc. Què fan els ODS? Els ODS endrecen bàsicament aquesta diversitat, aquesta complexitat, i ens ajuden a prioritzar i sobretot a concretar propostes que vagin en la línia de que millorin les condicions de vida de la societat i al mateix temps no perjudiquin els drets de les generacions futures. I això és important, és a dir, el que fem ha de ser útil i beneficiós per les nostres generacions, per la generació actual, però ha de tenir un impacte positiu o, com a molt, no negatiu per les generacions futures. Aquest és el repte fonamental. I, per tant, tenir aquesta mirada prospectiva, aquesta mirada a mig i llarg termini és necessària. A vegades en política passa una cosa que és una mica pervers, vaja, que és molt pervers, que és que ens movem molt en cicles curts, mandats electorals, i, per tant, amb decisions que tenen un impacte immediat.
però és fonamental en política que tinguem aquesta perspectiva de futur. És a dir, això val per l'àmbit local, que a vegades has de fer decisions, has de prendre decisions, que potser tu no capitalitzaràs com a ajuntament, però que és necessari per les generacions futures, i val des d'una perspectiva de país, també des d'una perspectiva, en aquest cas, doncs, de les administracions supralocals o fins i tot la Generalitat. La meva feina és aquesta. La meva feina és, en aquests moments, intentar acompanyar, ajudar a tenir aquesta visió de perspectiva, no tant amb una rendibilitat immediata, sinó sobretot amb aquesta visió col·lectiva de país. I dins d'aquests objectius de desenvolupament sostenible n'hi ha un que fa referència a l'energia, que és un tema que està de molta actualitat darrerament, sobretot per aquestes pujades de preu històriques que estem vivint. És necessari que aconseguim la sobirania energètica? Bueno, és imprescindible, per molts motius. El que passa és que, de fet, des de l'ODS número 7, des del punt de vista energètic hem de fer diverses reflexions. La primera, aquest increment que estem veient, patint, i que a més a més hem de tenir molt clar que no és transitori, és a dir, que és bastant estable i serà bastant permanent i és bastant irreversible en la majoria de les circumstàncies, és un clar indicador del model que hem desenvolupat fins ara. És un model que bàsicament creia que l'energia era o bé gratis o bé inocua o bé permanent, no? I no és així. Ni és gratis, ni és inocua, ni és permanent. Generar energia té costos. Generar energia té costos. I aquests costos no només són costos de caire econòmic, són també costos de caire ambiental. I aquests costos de caire ambiental acabaran sent costos de caire econòmic a curt i mig termini. Per tant, generar energia com l'hem estat generant fins ara, bàsicament a partir de consumir combustibles fòssils i a partir de consumir fonts primàries clarament contaminants, té costos. Canviar aquest model és necessari, és imprescindible. I aquest canvi de model és evident que també té altres costos. El que hem de fer és comparar quins costos preferim. Perquè no fer res, és a dir, no canviar de model, si algú creu que és inocu, s'equivoca. És a dir, no fer res té un cost molt elevat, que és, un, que continuem amb el model antic, i dos, que evidentment hi ha un deteriorament progressiu que en el moment haurem d'afrontar. Per desgràcia,